M'he trencat el cap, ja no sé com fer-ho, això és molt complicat. Estic en desespero, el pessebre no he acabat, un dels reis se m'ha trencat. Si vull muntar-lo avui, doncs m'hauré d'espavilar. No sé quin triar, no tinc clar amb quin em quedo, hi ha masses caganers. El clàssic o el moderno, de l'Averio o d'en Ramon, de l'Aitana o del Lebron. Després de tant dubtar, jo escollo el tradicional. On va el caganer? No el puc posar al costat del bou i l'ase, i si el poso al costat del patge, i en Camelos és tan pudent. On va el caganer? No el puc posar al costat del bou i l'ase, i si el poso al costat del patge, i en Camelos és tan pudent. On va el caganer? Intento no posar-lo amb la mainada, deixa la mossa empastifada, vigileu bé on poseu els peus. Em veien lluquets d'amagar roba de lona, buscant bon indret, reserva per fer cacona. Al pont del petroli abans que algú el reformi, que la plana està patada no hi ha la posi. Al mig de la Rambla és molt tentador, quedarà buida per l'exhibició, i és que el poso davant de la platja i em dius que no, que no. Que t'has trencat el cap, que no sabies com fer-ho, ja ho hem solucionat. A ritme de pandero, a Batulla l'hem posat, un raconet li hem trobat, el pessebre vivent dels de l'ESO l'hem colat. És el caganer, la figureta que més ens agrada, del pessebre és la més buscada, si puc em poso 2 o 3. És el caganer, aquell que busquen totes les mirades, de les que estan més amagades, doncs al Batulla el trobaràs. A Batulla! És que això no és sèrio.